A Cardedeu, diverses colles castelleres infantils s'han reunit per a la cinquena edició de Colles Bastoneres. S'han fet diverses activitats per tot el municipi, com per exemple una gincama, un cercavila i s'ha finalitzat l'acte amb un ball a la plaça i un berenar musical. Aquest acte és la cinquena trobada nacional infantil de Vall de Bastons. Eh, es fa cada any, bueno, fa cinc anys que es porta fent, i es fa cada vegada en un municipi diferent dels Països Catalans. Aquest cop ha sigut a Cardedeu i bàsicament reuneix colles de vall de bastons de tot el territori i això, com al final és promocionar la cultura i promocionar el vall de bastons arreu. Bé, l'organització d'aquest acte és de la colla de cada municipi, en el nostre cas la colla de vall de bastons de Cardedeu, però sempre hi ha com el reforç de coordinadora de vall de bastons. A la trobada s'han aplegat colles infantils com per exemple la de Granollers, Barberà del Vallès, Sant Andreu del Palomar o Cànovas.